Avui, 20 d'octubre, Dia Mundial de l'Estadística, donarem per fi els resultats sobre l'aula de la FME que durà el nom d'aula Florence Nightingale. Un cop desvetllada la sorpresa, anem a veure les respostes assignades per validar que la S02 finalment ha estat l'aula més votada per dur el nom Florence Nightingale. La votació ha estat molt, molt ajustada. Hi ha 23 aules clarament en el cap. L'aula S02, l'aula 001 i l'aula S01. La resta d'aules, com podeu veure, tenen resultats molt més baixos. L'aula S02 ha guanyat amb un total de 18 vots i l'aula 01 s'ha quedat només a un vot de ser l'aula guanyadora. Per tant, aula S02, nova aula Florence Nightingale. Per últim, anem a procedir al sorteig del kit Florence Nightingale que rebrà algú dels participants d'aquesta enquesta. Anirem a copiar aquí tots els participants. Copiarem les adreces de correu dels 75 participants. I en aquest aplicatiu el que farem és crear un sorteig que es dirà Kit Nightingale. Aquí copiarem els noms dels 75 participants en aquesta enquesta i aquí sortejarem, 75 participants, només un guanyador. Farem una compta regressiva curta per no tenir molt d'estrès. Confirmarem i efectivament començarem el sorteig i el guanyador és el Pau Font Ferrer. Moltes felicitats, Pau. En breu ens posarem en contacte amb tu per donar-te aquest kit Nightingale i moltes gràcies a tots els que heu participat en aquesta nova iniciativa. Ens veiem!